Doncs bé, la Dormida al carrer sorgeix doncs, fa uns 23 anys arran de la creació de la segona Bauma i va ser una idea original doncs, seva, tot i que més tard doncs, hi ha hagut altres ciutats de Catalunya doncs, que han imitat una mica aquesta festa, com la ciutat de Manresa. Enguany serà la quarta edició de la Dormida al carrer, que tindrà lloc a la plaça del Forn, i on intentarem doncs, que torni a ser una festa doncs, com van sigut a la resta d'anys, una festa molt animada i molt participativa per part de la gent, i passant-nos-ho també com puguem. I els actes, una mica així resumits, doncs, serien que a les 5 de la tarda doncs, tots els participants que volguessin vindre a dormir a la plaça del Forn doncs, portessin ja els llits o qualsevol estri per dormir, que vulguin deixar a la mateixa plaça del Forn, que ara doncs, ja trobaran gent de l'organització que els diran on es poden situar. Després, un cop la gent ja tingui muntat el seu llit, doncs començarem el Cercavila, que començarà a les 7 de la tarda, i arrencarà a la mateixa plaça del Forn, on tothom doncs, anirà en pijama i espera que la gent que vulgui vindre a participar doncs, que també el porti, i fins i tot els gegants de l'entitat doncs, aniran en pijama, tant la Panina com la Busolana. Aquest Cercavila serà amenitzat per la xaranga dels Encantats, i el seu recorregut més o menys serà de la plaça del Forn fins a la plaça de Sant Pere, de la plaça de Sant Pere a la plaça de Sant Joan, i tornar a la plaça del Forn, fent així una mica de circuit. Un cop acabat aquest Cercavila, que creiem que serà per allà a les 8 o quarts de 9, doncs a les 9 esperarà un sopar popular a la plaça del Forn. Aquest sopar popular doncs, constarà de llesques de pa, tomàques, embotits, i doncs, que cadascú s'assuqui el pa, s'agafi els embotits i es faci el sopar una mica a la seva mida. I un cop acabat el sopar, doncs, ja començarà la gresca de la nit. Ferran? Bé, doncs com ha dit el Gerard, la gresca de la nit estarà, bueno, començarà a les 10 amb l'actuació del grup d'animació infantil Coloraines, que ja dieu per què un grup d'animació infantil a les 10 del vespre i per gent més adulta. Doncs la idea era canviar-ho i fer per gent adúltera, diguéssim, i volíem fer la versió golfam amb versions més picantetes dels Coloraines. Bueno, quan s'acaben els Coloraines, que suposem que serà una actuació d'una hora o una cosa així, llavors ens passarem al karaoke que durarà de les 11 fins a les 3, on bueno, podrà la gent actuar, la gent que vulgui, doncs podrà actuar en aquest karaoke que muntarem d'un escenari. Llavors, de la 1 fins a 2:15, hi hauran els dos grans concursos de la nit, que ja es comencen a ser una tradició, especialment el de Gemecs, i el concurs que és nou de titits, que per al qui no ho sàpiga és anar pavent i anar dient un titit, dos titits, tres titits, fins que s'acabi. Llavors, per posar un horari fins màxim d'acabada, que és una mica relatiu, seran a les 3, que seran els bona nits. I el bon dia el donarem a 8:45 del matí. Ja et dic que són una mica així de horaris una mica flexibles i relatius que bueno, intentarem seguir-los al màxim. I a les 9 doncs és l'esmorzar popular de tota la gent que hagi participat amb coca i xocolata i tot el que... Bueno, tota la gent que hi hagi i tota la gent que ens ajudi a despertar-nos i tot això, que ens faran un gran favor, doncs tota aquesta gent està convidada a l'esmorzar de coca i xocolata. Bé, doncs com ha dit el Ferran, es faran a la nit els concursos del millor karaoke, del millor titit i del millor gemec, i aquests premis es donaran als 3 un cop s'hagi acabat doncs, tota la gresca. També he dit que els premis del mes dormilega, el millor pijama i el millor llit, es donaran quan ens llevem, que serà allà als vols de 8:45 abans de l'esmorzar. Doncs convidem a tothom el qui vulgui participar a la Dormida al carrer doncs, que porti el seu llit o simplement amb la seva presència i estarem molt contents i que si més no que vagin en pijama i que com més serem, doncs molt millor. Doncs això, doncs el divendres 25 de juliol doncs a les 5 de la tarda portar al llit tothom que vulgui allà a la plaça del Forn i bueno, moltes ganes de passar-nos-ho bé i benvinguts a la Bauma.